El Rotary Club Manresa Bages va homenatjar aquest 16 de novembre al traumatòleg doctor Carles Garriga, conegut a Manresa per exercir la medicina des del 1977. Garriga, nascut a Barcelona el 1944, es va convertir en el primer especialista en traumatologia de la Clínica de Sant Josep, centre d'on va ser director mèdic fins al 1987, en què es va constituir el TAIA. El doctor Garriga ha portat a terme una gran tasca solidària a través de Rotary Club Manresa Bages, d'on va ser president i governador a nivell internacional. El programa Protagonistes del Demà és un dels seus llegats a l'entitat que ara fa 30 anys. La seva figura va ser glossada per Maite Romero, actual presidenta del Rotary Club Manresa Bages, qui va dir que la millor manera de celebrar 30 anys era centrant-se en la persona del doctor Garriga. Aquest homenatge suposa per tots nosaltres una il·lusió molt grossa, haver pogut aconseguir preparar-li tot això, perquè fa aquest any farà els 30 anys de la fundació del club. Ell és un dels socis fundadors i, a més, és una d'una persona molt, molt implicada amb el club, amb totes les tasques que s'han anat fent, amb la formació, amb els socis, molt activa. El doctor Garriga, pel col·lectiu de Rotary, és un símbol, és un exemple a seguir, és el referent de molts clubs i de molta gent. La glosa queda centrada en un llibre del que és autora l'esposa del doctor Garriga, Xus Pérez, que presenten més de 200 pàgines amb un gran nombre de fotografies, tota la vida, des de la seva infantesa fins als nostres dies. La família que han format, la llavor social que ha implantat, la participació en un gran nombre d'entitats i la seva vida mèdica. El llibre va ser presentat en l'acte que es va portar a terme i porta com a títol Una vida de servei. Estic molt contents de la quantitat de gent que ha vingut i, a més, doncs, variada, pacients, amics, veïns, el col·lectiu metge, tota la gent del Rotary. Ha estat molt, molt bé, la veritat, molt contents, perquè ell no sabia exactament, sabia que li feien un homenatge, però pensava que no era una cosa tan completa i tan maca, i, esclar, li ha sobtat molt. Està content, està content. Precisament, el pròleg del llibre va a càrrec del doctor Pere Bonet, qui va descriure el doctor Garriga en l'acte celebrat com un homenot que, com destaca l'escriptor Josep, és un tipus singular, insòlit, una persona que s'ha significat en qualsevol activitat d'una manera remarcable. El doctor Armand Rutllant és una de les persones que ha seguit el mestratge professional del doctor Garriga i un dels artífecs de la celebració d'aquest reconeixement. Julio Sorjus, bon amic del doctor Garriga a Rotary, va parlar-ne i va explicar l'empenta que havia donat a l'entitat des de la Catalunya Central i com a governador en el centenari de l'entitat a nivell internacional, seguint les petjades del fundador, Paul Harris. Per la seva banda, l'Anna Rotllant, copresidenta de l'Associació de Professors de Francès de Catalunya, coneixedora de l'apreci i estima que el doctor Garriga té a la cultura francesa i la seva música, va participar en l'acte, tot presentant el cantant Eric Carpentier, qui va interpretar temes de Brassens, Brel i Mustaki. L'acte el va cloure l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, qui va voler destacar que Xus Pérez va ser qui li va lliurar la vara d'alcalde quan va accedir a aquest càrrec el primer cop i va valorar que hi hagi persones com el doctor Garriga que no es pregunta què fa el país per a ell, sinó què pot fer ell per millorar-lo.